Bona tarda a tothom, mares, pares, alumnes i mestres. Abans de res, volem agrair la vostra presència i per avançat el vostre silenci durant aquesta agradable estona que tot just comença ara. Un cop més ens trobem tots junts a l'escola i aquest cop ens uneix un propòsit de festa i celebració, el Nadal. Quina festa tan maca el Nadal! Bones dates per reunir-se, xerrar, compartir, regalar i moltes coses més. És clar que sí. A l'escola volem celebrar de la millor manera i amb el llenguatge més universal, la música. Atenció, us demanem que apagueu els mòbils i gaudiu del concert. Us recordem que la gravació de les cançons estarà penjada a la web de l'escola. Gràcies. Doncs va, no ens allarguem més i passem a presentar el primer grup. Els nens i les nenes de primer es cantaran dues boniques cançons. La primera és una cançó que ens parla d'un personatge que ens acompanya quan arriba el fred i les primeres nevades de l'hivern. Sabeu qui és? El ninot de neu. Els nens i les nenes de primer l'han treballat molt i això es nota. Esperem que us agradi.